Benvinguts i benvingudes al nostre podcast Orgull Gironí, per on passen diverses personalitats reconegudes del nostre territori. Avui ens acompanya una persona que juga la Champions, però als fogons. Ella és la cap de cuina del restaurant Les Cols d'Olot, premiada amb 2 estrelles Michelin i, a més, l'any passat va ser guardonada com a millor xef jove de l'estat espanyol. Ella és la Martina Puigvert. Hola, Martina, què tal, com estàs? Molt contenta d'estar aquí. Però no sé si desubicada o no, perquè és un entorn poc habitual, com a mínim un vestidor de futbol, sí, però em fa molta il·lusió, sento, ja estic nerviosa. Te l'imaginaves així? No, crec que no. No sé si te l'havies imaginat alguna vegada, t'imaginaves com era això, un vestidor de futbol, però en tot cas, te'l pots mirar. En tot cas fa il·lusió ser-hi. A Montilivi sí que has vingut alguna vegada, de fet recentment, em sembla. Recentment, sí. Però no va anar massa bé, no? No pot pas anar-hi sempre. No. L'experiència que va ser el partit contra el Betis, si no recordo malament, es va perdre. I molt bé, em va encantar. Però et va agradar. Sí, amb ganes de tornar-hi. A veure si a la propera ens pots portar una miqueta més de sort. De fet, tu ets més habitual estar a veure't a la cuina, als fogons, on de fet d'alguna forma pràcticament vas néixer, perquè el restaurant Les Cols té, si no m'equivoco ara, 35 anys. Exacte, sí. I per tant, pràcticament, quan tu vas néixer, acabava d'estrenar-se, no feia molt poc temps que funcionava. Llavors això ho portava ta mare, amb el teu pare, i en el fons ha sigut allà on has crescut, no? Sí, la veritat és que va començar la mare, la Fina, i llavors el pare també s'hi va sumar, però sí, ja fa 35 anys. Llavors, quan vam néixer, jo i les meves 2 germanes, el projecte ja existia. De fet, bé, tu ets la mitjana de les 3. En tens una la Clara, que és la gran, i la Carlota, la petita. I totes 3 hi esteu implicades. Sí, ha sigut una sorpresa, la veritat que no... Per nosaltres i pels pares, crec que ningú s'esperava que tingués continuïtat, però suposo que al final són projectes que enganxen i que transmeten i al final són tan gratificants que acaben enganxant, i ens hem involucrat totes 3, sí. Perquè tu sempre dius que igual no t'hi veies. Sí, no ho sé, suposo que també potser per la pressió que suposava o per... No ho sé, suposo... O sigui, no va ser com que ho amagués, però crec que sí que jo feia com molt de temps que ja sabia com que volia ser cuinera, però no acabava de fer el pas. I llavors, quan em va tocar decidir, vaig anar al País Basc, a unes portes obertes del Basc Culinary Center, que és aquesta universitat de gastronomia, i allà em vaig literal emocionar a les portes obertes i vaig veure que potser ho tenia com allà... Bueno, com que sí, però no, i llavors allà vaig veure claríssim que volia estudiar. O sigui, allà se't desperta una mica aquesta mena d'interès que tenies latent, potser, no? Sí, allò dins, però no acabava de sortir. La veritat és que tampoc m'imaginava fent una altra cosa. O sigui, no és que tingués una altra opció, jo crec que era com la primera i la que em feia més il·lusió, però potser em feia com por respecte, no, dir-ho. I llavors, de fet, inclús quan estudiava allà, en cap moment deia estudi això per anar a les Cols, deia estudio cuina, però ja veurem què passa. O sigui, no deia mai els passos que faria, però llavors crec que tenia molt clar que l'objectiu era acabar-me sumant el projecte que havia iniciat la mare. De fet, és que fins i tot crec que no volies dir que eres la filla de la Fina Puigdemont. És veritat o no? Sí. Per què? Bueno, no sé, no creia que també estava bé fer com el camí sense una pressió afegida, i també suposo per el caràcter de la mare, que també sempre ens ha donat com molta llibertat a l'hora de prendre decisions, a l'hora de decidir quin camí volíem fer. Ha sigut simplement recolzament i abraçar tot allò que anàvem decidint, però sense cap mena de pressió. Jo sentia que anar allà i jo mateixa encasillar-me i dir no calia. Però sí, hi havia gent que al final suposo que també era normal. Tot i que la figura de la teva mare era com per treure en pit. Bueno, la Garrotxa també són molt així, cap endins, que diem. Bueno, està bé ser del territori. Però sí, no ho sé, sí, suposo que també és com a caràcter, crec que no... Ella comença les Cols des de zero? Des de zero, sí. De fet, quan la cuina no estava gens de moda, fa 35 anys, i si no, gairebé tot el contrari, i sí, crec que al final és un referent, i crec que la feina que ha fet, conjuntament amb diferents
persones de la seva generació, però ha sigut obrir camí en un moment en què no era gens fàcil. Com és ta mare? En quin sentit? En tots, no? Sí, després podem parlar de com és a l'hora de treballar, perquè al final ho que va treballant plegades, no? Però una mica dins les cols, ella quina manera té de fer, de treballar? Jo crec que, de fet, és veritat que barregem molt, no? I considerem com un projecte de vida el restaurant, llavors va com molt unit al restaurant de la vida personal. No ho separem gaire i crec que també és per la manera que té, no?, de cuidar l'equip, que ella sempre diu que és una perllongació de la família. De fet, hi ha gent que porta el restaurant des del primer dia, o sigui, 35 anys, aviat. I no, crec que la manera... Això també, no?, al final segurament és així per la manera que té com de cuidar, de cuidar tot el que l'envolta d'una manera com molt horitzontal, potser poc jeràrquica, com realment considerant-ho com una família. Llavors crec que això és bonic i al final fa que la gent se senti part d'aquest projecte. Suposo que també per això ens hi hem acabat sumant totes 3 germanes, perquè al final, no?, quan tu sents en un àmbit, no, sigui la professió que sigui, que tu pots com evolucionar professionalment i personalment, crec que no et sents com estancat i que això motiva i agrada. Ella a la cuina i el teu pare? A la sala. Quina implicació ha tingut? També des del primer dia? Va ser una cosa conjunta? Va començar primer la mare, llavors ella estava a l'Ajuntament d'Olot, ell va estudiar dret, llavors era advocat, i feia seguir les dues coses fins que va haver un moment que era una mica inviable i llavors li va ser molt greu deixar l'Ajuntament perquè també li encantava, però jo crec que tot i no haver fet dret i estar com molt implicat en la feina que tenia, no? Crec que la gastronomia no té aquesta cosa tan difícil d'explicar, però que si ho sents i ho vius no vols que s'acabi i vols formar-ne part. I ells no us han inculcat mai això, aspectes de la cuina, perquè acabéssiu formant-ne part, m'has dit? No, jo crec que no, l'únic que, clar, sense voler, tota l'estona, al final, des de quan vam néixer el restaurant ja hi era i sempre ha sigut aquest contacte amb la natura que ens envolta, amb aquesta estima cap a la comarca, cap al territori, el paisatge. Sempre hem anat cada vegada que anem a algun lloc o fem algun viatge, donem molta importància amb el menjar local. Llavors també anar a algun restaurant gastronòmic, amb totes aquestes experiències, al final crec que han format part de la nostra vida des de ben petites i han fet que ho valoréssim, no? D'una manera natural, que valoréssim tots aquests projectes i aquesta manera de fer i d'entendre la cuina. I les teves germanes estaven més convençudes d'implicar-s'hi que tu, o també ha estat una mica així? No, de fet la Clara, la gran, va estudiar Història de l'Art i Filologia, llavors era com, jo sí que no m'hi poso, anava dient, i llavors anava vinguent així puntualment, els caps de setmana i ajudar a la sala i amb tema vins. Llavors li va encantar, tant que anava fent cursos de vins a part de la carrera i al final, doncs, després de 8 anys d'estudi de 2 carreres va acabar fent aquests diplomes de sommelleria i incorporant-se al restaurant com a cap de sala. I l'altra germana? I l'altra, la petita, la Carlota, va estudiar al CET a Barcelona, també gastronomia, i es va incorporar ara fa 3 anys. En quina tasca? Està a cuina. Més a postres, potser, però també cuina amb la mare. És que t'ho dic perquè em recordo una mica, salvant les distàncies, evidentment, però l'estructura del germán Roca, que tenim molt present, perquè, clar, són 3 germans, un de la cuina, l'altre més aviat del postre i l'altre del tema vi. No sé si és un mirall per vosaltres o no. Sí, 100%. Els admirem moltíssim. De fet, la meva mare sempre diu jo seria la Montserrat, que és la mare dels 3 germans. No, la veritat que molta admiració cap a ells, tota la feina que han fet, i els estimem moltíssim. Hi ha molta complicitat entre les dues famílies, però evidentment, vull dir, és un altre nivell, però ens estimem molt, sí. Que hem d'imaginar, doncs, que vosaltres, al final, si el restaurant és casa vostra, que
que com et deia, heu crescut allà, sortint pràcticament de l'escola cada dia i anant a passar hores al restaurant, sí o sí. No sé si fins i tot anant-hi a fer els deures, si passant-hi els caps de setmana, si després de sortir de patinatge, que em sembla que feies, et passaves les hores allà a la cuina, o no, heu intentat de petites, acostar-vos-hi el menys possible, potser... No, ho hem viscut com de manera molt natural i llavors també això suposo que ha fet que hi hagi aquests vincles amb la gent, no?, que treballa al restaurant, amb l'equip, i la veritat que no ho hem tingut mai, no com una cosa allunyada i... O sigui, amb respecte, evidentment, a la feina, no?, que feien els pares conjuntament amb l'equip, però sempre hi anàvem de manera respectuosa, però de manera molt comú i molt natural, i sí. Que això suposo que també ha fet, no?, que ho visquéssim més i que no fos com una cosa d'ells, sinó que ja des de ben petites ho hem sentit també com una cosa nostra i part de la nostra vida, del nostre dia a dia. Perquè per qui no ho sàpiga, és a dir, hi ha el restaurant, crec que fins i tot a dalt encara hi viu gent, tu vius al costat. A Bianya, jo a l'Hort, a la Vall de Bianya. Val, perquè clar, a més el projecte ha anat creixent sí. i per exemple, això ja no té només el restaurant, sinó que també té un hort, que em sembla que en dieu que és pràcticament el vostre laboratori. Exacte, sí, una mica de, que no hi ha res, galliner. Explica'ns una miqueta, explica'ns-ho. Sí, això és a la Vall de Bianya i allà hi tenim com el que diem que és el nostre centre de recerca, de desenvolupament, tot i que és veritat que al final no està equipat com amb màquines o amb molts utensilis de cuina, sinó que tot el contrari, és un espai que hem buscat, no?, doncs, despullar-lo i que sigui aquest contacte amb la natura i amb les persones amb les que treballem, i llavors l'utilitzem com també per parar una mica el ritme aquest frenètic de la cuina, i allà ho tenim com un espai on creiem, no?, que ajuda totes aquestes idees o nous plats que surtin. Però tot això ha vingut, diguéssim, després, més tard. O sigui, a l'Hort sempre hi ha hagut hort i galliner, el restaurant Les Cols, i llavors vam fer una ampliació. Teníem sempre un camp de fajol i de blat de moro, que són com dues farines ancestrals de la comarca, i llavors vam ampliar-ho i volent entendre una mica tota la traçabilitat del producte, d'on neix, intentar tancar cercles que creiem que són importants a l'hora de cuinar i també de transmetre a la gent, tota la importància de saber d'on ve tot allò que mengem. Inclús ara oferim visites a l'hort, la gent que ve al restaurant pot també venir a l'hort i l'equip de l'hort els hi fa una visita perquè vegin una mica tot allò que després menjaran al restaurant. Aquest aterratge teu a les Cols es fa després també d'aquest període de formació que em comentaves, anant al País Basc. Per què al País Basc estudiar allà? Doncs era l'única que hi havia en el moment. Llavors el set va ser més tard i per això la meva germana ja hi va anar, però el moment en què vaig començar jo vaig anar allà i és veritat que també em va agradar molt poder estudiar allà per tota aquesta cultura gastronòmica que tenen. També devia ser la primera vegada que sorties més o menys de casa o del territori. Sí, crec que va ser com un aprenentatge. Llavors també totes les pràctiques que feia cada any a diferents parts. Em vaig fer unes a Bolívia, exacte, unes a Nova York, a Blue Hill, exacte. Llavors crec que també són petits períodes que m'han també ajudat. Què vas aprendre a Bolívia, als Estats Units? Perquè... Als Estats Units va ser un projecte així com molt... És com molt diferent, no? Sí. Suposo el que podem imaginar de la gastronomia d'aquí. Sí, la veritat que a Bolívia va ser un projecte social en el que intentava connectar zones remotes amb un restaurant, que era en aquest cas Gusto. Llavors la idea era intentar connectar diferents tipus d'aliments. Vaig fer ous, làctics, peix, carn i vegetals, i la idea era fer un camió, vam fer un camió refrigerat que llavors permetia que el restaurant no anés a buscar els productes al supermercat que venien de Perú, per exemple, sinó que utilitzessin els productes de gent que no hi havia una senyora que tenia ple de papaies i no les agafava perquè igualment ningú els hi comprava. O sigui, era com un desequilibri molt bèstia que vaig intentar, conjuntament amb persones de l'equip d'aquest restaurant, equilibrar una mica, i va ser un projecte molt bonic que crec que em va aportar moltes coses. O sigui, d'una forma ja era buscar o beneficiar-se del producte més proper, del quilòmetre zero, del territori que heu implantat després vosaltres. Exacte. I va ser aquest contacte amb productors de la zona, amb aquest restaurant. I als Estats Units... I allà vaig estar inventant Barber,
a Blue Hill at Stone Barns, que era fora de Nova York, per allà a la muntanya, i era un projecte així també com molt de producte de temporada, que tenia doncs, com molt de respecte per tot allò que l'estació ens ofereix a cada moment. És a dir, que als Estats Units també es fa menjar d'aquest Sí, tipus, o cuina d'aquest sí. tipus, perquè clar, potser tenim, no sé, no? Tots plegats uns estereotips que pel que veig no s'acaben de complir, és a dir, també es pot menjar sa. Sí, també es pot menjar sa. No, allà em va agradar molt, perquè sí que és veritat que cada mes, cada dimarts fèiem com unes trobades de diferents disciplines, crec que va ser un període com de formació bastant intens, però molt, molt profitós, sí. Però abans d'aterrar a les Cols encara vas estar, per exemple, a Madrid, a l'UA, si no m'equivoco, sí. A Coixunca de Barcelona. Bueno, sí. Hem intentat documentar una miqueta. Sí. Que més a Blue Hill, al Coixunca, sí. Que és aquest restaurant japonès de Barcelona, que el cuiner és en Hideki Matsuhisa, va venir vaig ser la primera que no era de japonesa a anar a fer pràctiques, i ara el seu fill va venir a fer pràctiques al restaurant. I això va ser molt bonic. Ah, sí? Després n'han vingut més després de tu, o de moment continua sent l'única que... No, ara sí. Sí, però vull dir que va ser també com una mica... Per ells potser xocant i per tu també, no? Per tots. Sí, perquè al final era això tot gent d'allà, que no... Al final la manera que tenen de treballar és com molt diferent a la nostra, que de fet per això també em feia molta il·lusió anar-hi, no? Per aprendre tota aquesta disciplina i aquesta manera de treballar que tenen... No, molt diferent, entenc, el que, per exemple, venies de viure als Estats Units? Sí, o d'aquí, al final. Vull dir, Japó sí que la manera que tenen de treballar és una mica diferent i em va agradar molt, sí. Més la manera de treballar o la cuina? Vull dir, ets també de cuina japonesa? M'agrada, però evidentment no m'atreveixo tampoc a fer allò que feien ells allà. I després d'aquesta etapa, llavors és quan sí que aterres a les Cols, no sé, et sents com preparada, diguéssim, o no era aquesta la idea tampoc d'haver anat a tots aquests restaurants? Sí, aquests restaurants eren els 4 anys de carrera, cada any era un lloc de pràctiques, i llavors quan vaig acabar... Però vull dir, abans no havies fet res al restaurant de casa, o sí? Sí, i tant. Els caps de setmana ja tocava, però d'una altra manera, sí. Sí, ajudar sempre, i sempre hem tingut aquest vincle i ajudar els caps de setmana, sí. O sigui, quins són els primers records que tens tu a la cuina? És a dir, es pogués fer o no es pogués fer, però el que et deixaven fer allà, què és el primer que vas començar a fer? Com vas començar a donar-li un cop de mà a la mare, a la Fina? Ho recordo més a casa, potser també, el d'ajudar-la a cuinar i també amb l'àvia, també és veritat que ens havia ensenyat a cuinar, i llavors al restaurant recordo més haver ajudat a la part de sala, la veritat, i cuina sí que potser fer més algun pastís, però... Perquè a casa es preparen, es dissenyen plats dels que després es traslladen sí, crec que d'una manera natural, tampoc és allò de dir ara avui crearem un plat. O sigui, les reunions no les feu a casa, entenc? Ui, a tot arreu. A tot arreu? Sí. Clar, que deveu estar llavors hi ha les reunions com programades, però llavors aquestes que no vols que surtin, però que surten. Sí, evidentment a casa parlem del... Al final és això com que ho tenim com molt... Es parla d'alguna altra cosa que no sigui... Sí, home, i tant. Ens agrada, de fet, barrejar i tenir en compte com moltes disciplines i... Sí, ostres, si tot el dia fos parlar d'això, no aniríem pas bé. De fet, el restaurant és segurament més que un restaurant perquè per l'ambient, per la música, tot també té un sentit, no? És a dir, qui ve a les Cols a menjar ve a viure una experiència, en definitiva, o no? Sí, intentem... Sí, no? Que englobi com diferents... Bueno, que sigui una experiència que no només donar importància al plat, sinó això que dèiem de poder visitar l'hort. També ens agrada transmetre molt el territori en el que ens trobem. Per nosaltres és molt important transmetre tot això que ens envolta, tots aquests productors o pageses que cuiden aquest territori. Llavors intentem que quan la gent vingui connectin tot això. Llavors per això també ens agrada fer aquesta visita a l'hort, llavors que quan vinguin sigui una experiència que duri, que puguin estar als diferents espais.
ens agrada que facin els aperitius a fora, a la masia, que és una masia del segle XV, que és on va néixer la mare. Llavors entren ja... De fet, a la cuina ens agrada també servir un aperitiu perquè també vegin com el funcionament i puguin estar una estona amb nosaltres. És a dir, pràcticament teniu oberts gairebé tots els espais. Sí, ens agrada molt compartir, sí. De fet, abans, quan també deies que en teníeu el restaurant com un tot, fins i tot amb els mateixos treballadors, amb la vestimenta, oi? Que sí, explica'm això. El què? Que tots que anem igual. aneu iguals, sí, que no feu sala, diferències. Exacte, tenim el mateix color i el mateix uniforme. I això va ser, no? La mare des del principi va voler que fos igual, una mica buscant, no? Que no hi hagués doncs, aquesta divisió d'equips, sinó que s'entengués com tot un mateix equip. Inclús ella sempre ha anat del mateix color i mai no s'ha posat ni el nom a la xaquetilla, som una mica sosses, però jo crec que al final és també una manera d'entendre l'equip i crec que és bonic. I de donar també importància al producte, a la gent que ve. Intentar com passar més desapercebuts i donar importància a allò que realment la té. I em preguntava també per la música perquè, és a dir, la banda sonora al restaurant, el que sona al restaurant també està pensat, també està triat. Sí, és de selecció de Joan Josep Mayans, que és també olotí, compositor i cantautor, i sí, no sé, crec que per nosaltres és important que tot tingui com sentit. Llavors, potser a vegades no ho expliquem, perquè si no també seria com... no? Però els arquitectes, per exemple, també, no? Els de RCR, que són els arquitectes també d'Olot, o sigui, ens agrada com que tot tingui una connexió, un sentit, i donant sempre molt de valor al territori, a la gent de la comarca. Tot com molt de casa, de fet, és una cosa que us pot identificar o assemblar molt amb el que és el Girona, perquè segurament doncs, també des del club es dona valor a això, al territori, a la proximitat, aquest orgull gironí que de fet és del qual traiem pit sovint i que dona nom precisament al podcast. Per vosaltres, en el fons, també fent aquest tipus de cuina és la vostra manera de mostrar el vostre orgull garrotxí o gironí, al final també, perquè és de la demarcació de Girona, no? Ho sentiu així vosaltres, que sou molt d'allò que és vostre, d'allò que... Sí, també crec que tenim una sort, no?, a la Garrotxa i a Girona, en molts sentits, de productes, de paisatge. Llavors crec que és fàcil, no?, estimar-ho i voler-ho cuidar. Crec que tenim la sort aquí a Girona doncs, de tenir un espai únic i fa fàcil que ens en sentim orgullosos i que l'estimem d'aquesta manera, penso. Clar, perquè les cols, si cuida tant el producte de proximitat o quilòmetre zero, el de territori o com se li vulgui dir, no tindria sentit en un altre lloc que no fos 100%. El vostre, no? Sí. És a dir, les cols a Barcelona no podrien existir, no? No, crec que té sentit i al final tot el sentit el dona la gent del voltant, al territori i al lloc on se situa. Clar, això fa que també estigueu limitats o condicionats a una sèrie de productes, d'aliments, que són els que us dona el vostre entorn i fins i tot de temporada, perquè cuineu amb allò que teniu. Que la terra dona, sí. Tu dius que és com circular. Sí, o sigui, crec que és important, no?, això d'aquesta connexió amb la natura, que per nosaltres també és com la nostra principal font d'inspiració. Perquè els productes de temporada tenen caducitat i per tant... Sí, llavors crec que també és una manera, no?, de ser com més flexibles, però a la vegada com exigeix tota l'estona estar com pendent del temps que fa, del que la natura et dona, el que no. O sigui, no és allò que dius, tinc tot el que vull sempre. Llavors crec que exigeix d'aquesta flexibilitat, d'haver de canviar de productes, d'haver d'estar sempre atent a allò que hi ha i allò que no. I crec que sí que és un repte, però a la vegada crec que és un repte bonic i que et fa estar en contacte amb tots aquests pagesos i pageses de l'entorn. I també al final et fa... O sigui, és com un menú, no?, que fa que el menú com sigui molt més dinàmic, no?, que no sigui, imagina't, tot l'any donant el mateix plat.
Llavors fa que, doncs, ara, per exemple, avui ja s'estan acabant els espàrrecs de marge, poder una setmana més, però ja hem de canviar Clar, aquest plat. com et condiciones? És a dir, hi ha plats que podeu mantenir, perquè hem d'entendre que no són plats a la carta, és un menú que va condicionat doncs, A la temporada i hi ha plats que podeu mantenir tot l'any, que poden ser fixes o no? Tots s'han d'anar renovant sempre? Hi ha productes que sí, l'ou, per exemple, sí, però clar, canvia. Ara el teníem amb espàrrecs de marge i múrgoles a la crema i ara ja es van acabant. Llavors és d'estar sempre pendents d'allò que hi ha. L'ou és un dels productes que més treballeu? No, jo crec que si t'he de dir et diria el fajol, que és aquest producte autòcton de la comarca de la Garrotxa, que la mare, conjuntament amb la Carme de la Rovira, van recuperar i és un dels productes més estimats per la nostra... Però per què us dona? Per exemple, és a dir, Jo tu com crec que, a cuinera, què et permet fer? Tant? Sí, crec que ens agrada molt cuinar-lo perquè és un producte que va estar a punt de perdre's i llavors aquesta pagesa, la Carme de la Rovira, conjuntament amb la mare van plantar... La Carme tenia un sac de 5 quilos, llavors el volia plantar, però el seu pare li va dir que on te vas a parar amb tan poc, però al final el van plantar i així va ser una mica com es va recuperar aquest producte que no estava relacionat molt com un aliment de subsistència, llavors era com un aliment superhumil que en aquell moment ja no... com que se'n volia la gent oblidar d'aquest producte i llavors va ser la manera de posar-lo en valor, de recuperar-lo i no l'hem deixat de servir mai, ara el servim amb gra, amb farina i amb beguda. Fem una cervesa artesana. Amb beguda també? Sí, de fajol i de fet també vam fer un llibre i és la portada del llibre, o sigui, realment l'estimem molt el fajol, crec que és el producte i de fet quan la gent entra a la cuina és l'aperitiu que donem, amb fajol i blat de moro, dos productes superhumils i molt ancestrals, però que creiem que donen valor a tota aquesta gent. Jo pensava potser amb la mongeta, amb el fesol, perquè no? També també, ara no em facis triar. No. Sí, el fesol de Santa Pau, que de fet en diem el caviar de la Garrotxa, volem dir que per nosaltres, no, al final aquests restaurants gastronòmics és molt comú trobar-hi caviar, que és com un producte molt de luxe, i per nosaltres és com dir el luxe, per nosaltres és això. Però això que jo no hi entenc, això ja és tot l'any? Els fesols sí que els pots tenir. I per tant són tipus de plats que més o menys podeu combinar. Els fesols sí que ho canviem amb què ho servim. Per exemple, més a l'hivern els servim amb peus de porc i nap, llavors ara més aquesta època amb bacallà, però si els fesols hi són sempre. Clar, perquè no hagi vingut mai s'ha d'imaginar això, un menú tipus degustació, llarg, tranquil, que em sembla que és una cosa de la que tu vols fer molta bandera i a vegades és una mica complicat amb els temps que corren perquè tothom va molt ràpid. Sí, però jo crec que si vas a la Garrotxa ja has de tenir temps, no? Perquè... Ja t'empaltes una mica no? Jo crec que sí. Al final crec que és l'idea, no?, d'anar allà i dedicar-te tu mateix aquest temps de dir, estaré aquí 2, 3, 4 hores. Hi ha gent que arriba a la 1 i marxa a les 6, tranquil·lament. Però crec que és maco, la veritat, sí. De fet, això segurament és més habitual, és a dir, en cap de setmana, entre setmana el ritme deu ser més tranquil, tenint en compte precisament que sou lluny de les grans ciutats o d'una gran capital com pugui ser Barcelona, etc. Clar, com és la teva vida diària? Com canvia? No sé, com ens ho hem d'imaginar entre setmana, cap de setmana? Sí, si tu estàs tot el dia a la cuina, tot el dia pensant, tot el dia creant, o sigui, feu moltes reunions. Déu-n'hi-do, de dimecres a diumenge i és intens al final, però sí que és veritat que potser entre setmana és més tranquil i els caps de setmana és quan tenim el restaurant amb més gent. Sí, al final suposo que també estar situats a això que diem, no, fora de capitals fa que la gent vingui més els caps de setmana. Hi ha, per exemple, a Barcelona molts companys que fan de dilluns a divendres i caps de setmana festa. Jo crec que a la Garrotxa o llocs així més allunyats de les grans ciutats és més difícil. Al final ens hem d'adaptar més i per això fem el nostre com cap de setmana el dilluns i el dimarts. Llavors, entre setmana teniu marge per crear més, desconnectar més o no? Com són aquests dies més tranquils a les cols, diguéssim?
Sí, ens agrada doncs, que tot... Sí, és veritat això que dius, no? El cap de setmana és potser un moment com més atabalat i de servei. Llavors, entre setmana aprofitem, no, aquestes estones, doncs, tot i que al final també hi ha gent. Llavors, sí que ens agrada que quan hi hagi la gent, doncs, dedicar-hi el temps, però si no, sí que ens agrada doncs, fer aquests més moments de canvis de plats, proves... Perquè sempre hi sou tots o totes al restaurant? Sí. De fet, dilluns i dimarts també en teoria és el dia de descans, però llavors sempre tenim algunes xerrades, o ara, per exemple, aquest dilluns i dimarts vam estar a Màlaga, que hi havia un esdeveniment solidari de nens amb diabetis, llavors vam també col·laborar-hi, ara el dilluns i dimarts que ve a Tenerife, a fer unes xerrades també de productors, que això hi vaig juntament amb la universitat, amb el Basc Culinary Center. Aquí també hi teniu el Fòrum Gastronòmic de Girona, que sempre ens fa molta il·lusió formar-ne part. Llavors, sempre els dilluns i dimarts és un dia entretingut. Us esteu venent més d'alguna forma que no pas potser anys enrere? No, crec, no. Suposo que al final, abans, suposo que tampoc no. Per exemple, fa 10 anys els podcasts no existien. Llavors, no? Que suposo que al final sense voler, no? Hi ha més oportunitats potser de... No sé si l'entrar, diguéssim, vosaltres, el rejuvenir d'alguna forma la plantilla, perquè al final també és així, si es nota amb aquestes coses o amb quines coses heu intentat vosaltres, o en aquest cas tu, portar un altre aire a l'escola, és a dir, com es nota el segell Martina? Ui, no. Jo crec que el segell és conjunt, però encara sí que crec que hi ha o ha evolucionat, perquè suposo que amb el temps deu haver evolucionat i no sé si a poc tu vas... És conjunt, però crec que també ho era abans, sí. Sí que al final ens agrada molt, no? Això, entendre com la creativitat com algo compartit, i també el projecte, com dèiem, no? Molt horitzontal, en el que hi ha aquest diàleg, no? I aquesta escolta, i que no sigui doncs, tan jeràrquic, que això també al final crec que aporta moltíssim al projecte, perquè al final tens molts més punts de vista i tot és més compartit, tothom se'n sent més partícip, llavors tothom té també més creixement personal i professional. O sigui, crec que això és com positiu, tot i que a vegades doncs, potser sí, no? Que tot s'allarga una mica més i no és tan àgil. Crec que nosaltres és la nostra manera de funcionar i que ens sentim còmodes, però crec que aquesta nova generació, no, que ens hem incorporat, ens sentim... crec que ha anat molt bé, no? Que hi hagi hagut també l'altra generació i sense la qual evidentment no hagués sigut possible doncs, moltes de les coses que hem proposat i fet. Al final hem tingut com el suport i l'experiència de gent que porta 35 anys treballant allà, o 20 o 15, i llavors nosaltres doncs, ens hem sentit molt més lliures i molt més valents per proposar coses que llavors teníem com una... I tenim encara ara una base, i de fet a la mare sempre li diem no et jubilis, no? Vull dir que no, en cap cas volem, no? Doncs, ella continua sent partícip sí, 100%. És l'ànima del dia a dia del restaurant. Segueix sent l'ànima del restaurant. I tant, sí, per sempre. Però clar, entenc que en la mesura que vosaltres aneu guanyant experiència i pes a les cols, no sé si... Com és treballar des de ta mare? Allò, com el 50%, encara vosaltres preval la seva opinió per davant de la vostra, vosaltres ja intenteu fer-li veure que, no sé, voleu fer les coses d'una altra manera, si és el cas? No, crec que no és que per sort no és tant el cas. Potser crec que és... ella també crec que la personalitat que té no és com molt... O sigui, en té molta de personalitat i caràcter, i al final és una persona molt... emprenedora, no? Al final va començar aquest projecte ella sola quan, no? Com dèiem, no estava ni de moda. Llavors crec que a mi almenys personalment m'ha com inspirat molt tot allò que ha anat fent, i llavors també la manera que ella té com de transmetre qualsevol aportació que puguem fer, o sigui, sempre és com a favor de... No? Vull dir, crec que és tot com ho fa tot com molt fàcil. I guanyant, no oblidem pel camí, 2 estrelles que em sembla que van arribar el 2005 i el 2010, correcte? Exacte. Per tant, tu encara... Jo encara ni... Eres molt jove. Era.
Bueno, existia, corries pel però no estava al restaurant, restaurant, vull dir que no van ser en absolut, o sigui, no vaig formar part d'aquest mèrit en absolut. Però, i com ho recordes? Que llavors- Digues, perdona. No, de fet, una ens en vam enterar, la meva àvia i jo, abans que la meva mare. Imagina't dius ara? abans com anaven les coses. Com va anar Això això? de les Perquè ella devia estar tecnologies. treballant o què? Sí, no, estava, crec que estava a l'aeroport, i llavors, clar, llavors sí, perquè devia estar viatjant, per això dormíem amb la meva àvia, i va posar a la televisió, i de cop veiem que havia guanyat una estrella. La vam trucar per felicitar, va. I sí. I no s'ho creia? No, i d'allà, no. Bueno, no sé, vull dir, devia al·lucinar. Sí, va ser fort. I llavors me'n recordo jo anar a l'Institut Montsecopa, o sigui, això era, sí, la segona, clar, 2010, sí, ja lliga, sí. I em vau fer una festa, ho vau celebrar, anava a dir, o jo què sé, o vau... No, va ser bogeria, sí. Explica'm la bogeria, per què? Perquè no, va ser un dinar, tampoc tant. Però sí, recordo el meu padrí, en Jordi, fent tot de coses especials per aquest dia, amb un dinar que era sorpresa, que en teoria no imaginàvem els 5 de casa, i llavors allà es va trobar tots d'amics, equip, família, i va ser molt bonic. O sigui que, per molt que... Clar, era molt petita. Clar, la primera sempre és la primera, però, per exemple, nosaltres aquí a Girona, si en fem el paral·lelisme, sempre parlem de l'històric ascens a primera divisió el 2017, però bé, llavors va venir una segona que va ser tant o més important que la primera, i pel que veig vosaltres també, és a dir, la novetat de la primera sempre està bé, però que la segona la vau gaudir molt, i si hi hagués algun dia alguna tercera... també la gaudiríem. Entenc que sí. Tot i que és també pressió, però com tots els reconeixements, suposo, que aquí també els hi passa, no? Que al final tot és benvingut, però llavors també tot s'ha de treballar i, no? Crec que també és part del joc. Però feu cuina pensant en això? No, per sort no. Jo crec que a nosaltres no ens funcionaria, crec, i llavors, clar, al final, no, si no arriba, o sigui, jo crec que ha de ser com una frustració i una angoixa que no, la veritat, no... Crec que no sabria treballar-hi. Llavors, si cada dia és... Vull dir que sí, que hi ha com aquest desig o aquest... Però d'una manera intentem, no?, que sigui com d'una manera... Al final, no, està com molt connectats amb el nostre projecte, amb el territori, amb allò que volem oferir, i la màxima recompensa és que la gent, no, vingui al restaurant i ho gaudeixi. Llavors, evidentment, que els reconeixements són benvinguts i al final el posa una mica un focus en aquestes zones també, no? Al final, al no estar en una ciutat, en una capital, doncs sempre ajuden aquests reconeixements. Però intentem que no sigui l'objectiu principal. No sé si és més difícil d'aconseguir amb aquestes limitacions que d'alguna forma us autoimposeu treballant només amb el producte local de proximitat, aquest que podeu tenir vosaltres a l'abast. És a dir, dit d'una altra manera, si no tinguéssiu limitació de productes, i estic pensant, per exemple, amb el peix, o peix fresc, que per exemple sí que no teniu perquè no és a les Cols un restaurant de costa, seria més fàcil de poder aconseguir un objectiu així. No ho sé. O tu ho veus al contrari? No ho sé. Això és una pregunta molt dolenta, O sigui, molt bona i molt dolenta, no ho sé. Bueno, al final, no? Però potser és la gràcia de les Cols, jo crec que fa 35 anys, evidentment, era com molt difícil, no? Sense tenir aquests... Però ja no només per als inspectors i per aquesta guia, sinó també per la gent, no? Al final, tu quan vas a celebrar i vas a un restaurant gastronòmic, t'esperes, no?, molts cops, doncs, llagosta, llobregant, t'esperes caviar, ostres... Llavors, clar, que allà et diguin que el caviar és els fesols, o sigui, els pares ho deien, va ser una decisió pròpia, que vam traçar el nostre propi camí, però que va ser difícil, al final, no? O sigui, crec que ells en aquest sentit, van ser com... Bueno, van confiar molt o han estimat sempre molt la comarca i l'han volgut, doncs, defensar a mort, no? Perquè al final sí que crec que hauria sigut com molt més fàcil d'acceptar o de que fos un restaurant, no? Servint aquests productes com més de luxe, que al final és el que la gent potser esperava més en un gastronòmic. Però llavors, per altra banda, crec que ara, no, aquests restaurants com de tendència o sigui, ara crec que la tendència és això, producte de temporada. Llavors crec que en aquest sentit van ser pioners i van confiar, no, en el territori, que ara al final és com
una mica on intentem anar, no? Tots com per respectar aquesta natura i... Sentiríeu potser que us traieu una mica o que abandonaríeu l'essència del que realment éreu, si llavors optéssiu per això. No, jo crec que al final, per com ho entenem, hem de seguir apostant per aquesta filosofia, sí. Això no vol dir que a tu t'agradi, per exemple, menjar aquest tipus de... No, home, no, i tant. I cuinar-lo, també. Ens agrada cuinar, vull dir, i al final a Olot hi ha peix boníssim. Al final tenim, no, el mar està a un menys d'una hora, hi ha peix fresc a la plaça, boníssim. Però... hem de pensar que la Martina Puigvert no menja només verdures, no? Diguéssim, a casa. No, i tant que no. O sigui, tu menges una mica de tot. I tant, sí, 100%. No, però al final la gent que ve de fora... O sigui, al final, no? Gent que ve de fora a conèixer aquest territori, creiem que és important que provin uns fesols de Santa Pau, denominació d'origen protegida, o aquesta cervesa artesana, o... no? Llavors crec que hi ha coses que tenim coses molt bones i productes d'una alta qualitat com per donar altres coses que potser es poden trobar en altres llocs. I vas a altres llocs? Aneu de restaurants? Us agrada? Em deies abans que sí. Ens encanta. Potser pensant més en l'estranger, en provar les coses de cada lloc, si per exemple aneu de viatge, però i aquí també? O sigui, ja només aquí a Girona et pots fer un bon viatge gastronòmic. Sí. I si jo et demanés... Ai, no! Sabia que em demanaries noms, no? Hosti, tu! És que clar... O sigui, que em recomanis un restaurant... No, m'encanta. O sigui, el celler de Can Roca és un lloc que hem anat des de molt petites, que hi anàvem divendres tant, que me'n recordo que tenien 3 pedretes precioses a la taula, suposo que dels 3 germans, i érem molt petites quan hi anàvem, llavors anàvem a veure la processó. Jo recordo que era com cada any... Però no tothom pot anar cada any al celler de Can Roca, Però parlo de fa molts anys, que el celler tampoc... No, el menú no recordo, però entenc que no era potser... O bueno, si ens ho adaptaven, no ho sé. Però llavors ja hem anat ara, últimament, a celebrar... No sé, és bonic, al final crec anar a aquests restaurants a celebrar, a gaudir. Crec que és un bon regal per fer-se un mateix. Però també ets capaç de menjar un hamburguesa amb patates o un Frankfurt o no? O és un tipus de menjar que detestes i que... Dono molta importància o sigui, no menjaria una hamburguesa de qualsevol lloc. Vull dir, m'agrada molt com saber d'on ve la carn, en això sí que sóc una mica... coherent, crec que... Anava a dir, sí, perquè si no seria el menjar ràpid o el menjar d'origen més desconegut, més l'antítesi del que oferiu vosaltres, no? Però que també hi ha menjar ràpid boníssim. Vull dir que jo no estic en contra de res de tot això, però sí que aquí m'agrada molt allò que menjo, doncs saber una mica d'on ve i que estigui cuidat. Hi ha restauradors, gastrònoms, cuiners que opten per diferents tipus de cuina. Tu t'hi veus obrint-te les portes en fer coses diferents o ara mateix no? No ho sé, potser sí. Ara mateix no, però trobo que és també divertit, no? Al final canviar una mica el teu com règim, no? Que oferir altres coses, sí. No ho veig com una cosa... Però ets de vida, ets de menjar... De menjar, sí? Sí. O sigui, tu amb què gaudeixes? Menjant? Sí. És que força amb tot. Crec que no hi ha res que no m'agradi, Cap producte, no, crec que no. No. Però també ets, per exemple, que també és bastant coherent amb el que oferiu a les cols o la manera d'entendre aquest tipus de cuina, és una vida sana, saludable, crec que també t'agrada fer esport. Sí, el necessito, també. Menjar bé. Què fas? Què faig? A bicicleta, de carretera, llavors vaig de vegades al gimnàs a fer una mica de TRX o força, body pump, spinning, m'agrada molt. M'agrada molt anar a córrer. Demà vaig a fer una cursa abans d'anar a treballar. Ja veuràs tu. Serà un dia intens i maco demà. Sí, m'agrada molt córrer també. Intento combinar una mica tot, la veritat. Però m'agrada molt fer esport i crec que ho necessito. I aquestes passions les comparteixes també amb la família, les germanes, o són d'un altre tarannà?
No gaire, O sigui, sí que, bueno, crec que tots tenim les nostres... O sigui, cadascú, no?, té el seu moment, però no compartim massa això. O sigui, per exemple, el pare toca el piano i el saxo. No ens saltem cap servei, però el dia que hi ha el concert és obligatori, que anem tots 5. I ell no hi posa cullerada amb el tema de la música al restaurant? No. No li deixeu? Bueno, és qui la selecciona amb en Joan Josep Maians i qui li dona tota la importància que té, però sí, toquen jazz, ho fa molt bé. I tu també? Crec que... Jo sí, però jo havia tocat molt, ara no s'ajo gaire, per tant, però sí havia tocat la flauta travessera, va ser com l'instrument principal i el piano. Llavors també l'acordió, però l'acordió el vaig tocar poquet. No sé si aquestes passions, com a mínim entenc que el de la restauració, aquest món de la cuina sí, les comparteixes també amb la teva parella? Ja he vist que anàs i t'esport, i ara buscaves i he pensat, no aniré pas aquí. Doncs al final ho hem redreçat i hem tornat. Sí, comparteixo el què? No sé, algunes de les teves passions, com per exemple... Sí, al final tot, crec que ho entenem tot com un conjunt, llavors tant a gaudir de restaurants o de la natura. Gaudi, perquè per qui no ho sàpiga, diguéssim, suposo que ja m'ho deixes dir, que ja és públic, que la teva parella és Lluc Cruselles, que és el considerat millor xocolater del món. Com us vau conèixer? Ens vam conèixer, suposo que també al final, formar part del mateix món. Hem anat coincidint i és una persona que admiro molt i que crec que al final també ens uneix tot aquest apreci per aquesta professió. Clar, un s'ha d'imaginar que una cita vostra ha de ser d'alt nivell, de taula, de taula em refereixo. No et pensis, al final ja ho diuen, com és la dit, aviam si la saps. En castellà, en casa de herrero, cuchillo de palo, no? Per això no la deia així. Però ho dic perquè em sembla que el vostre primer àpat no va ser 5 estrelles precisament. Pa, congelat. Bueno, sí. No, al final... No, jo sí que ho sé, però potser la gent no que vau menjar a la primera cita. Embotit de la Garrotxa. I pa... I pa del... Congelat. Bueno, però de pagès, que això no ho vam posar, crec, i era de pagès. Pa de pagès, congelat, però de pagès. Llavors, sí. Va ser el primer Però per què? àpat. Perquè era un àpat improvisat o perquè realment hem de pensar que no sempre tot és tan... Evidentment, no tot és tan... Vull dir, jo molts cops sopo una truita de ous i verdura, i un iogurt, i soc la mar de feliç. Vull dir que al final no... Evidentment, a casa no elaborem plats. També ens agrada molt anar a menjar fora, conèixer nous... I també imagino que no tot el dia està menjant xocolata, no? No, evidentment que no. T'agrada, però, tu, el dolç? Sí, la veritat és que sí. El compartir aquesta passió per aquest món fa que tot sigui més fàcil. També entenem com el ritme de vida que porta l'altre, llavors això també fa que... Som més comprensius amb l'estil de vida d'un i altre. Que siguem més comprensius, sí. Però clar, tampoc ha de ser fàcil potser portar un tipus de relació així, tampoc és que m'hi vulgui posar massa, però ell crec que està a Vic, més a Osona, tu a la Garrotxa... Sí, però al final és a prop, Olot, Girona... Eix amunt i avall i tot arreglat. Són aquest triangle que... No? Vosaltres també per anar a la Garrotxa aquí no ho teniu a tocar. És un moment. Per anar acabant i pensant una mica sobre el futur, i potser hi hem entrat una mica pensant en aquesta possibilitat d'una tercera estrella, que tant de bo pogués arribar, però que em deies que no és una qüestió que us obsessioni. Potser et faria, per exemple, més il·lusió tenir el teu propi restaurant, tenir-ne més... fins i tot poder compartir algun tipus de projecte amb la teva parella si us dediqueu també en aquest mateix món de la restauració. Són coses que no et planteges, que encara queden molt lluny. No sé, crec que al final la sort de poder continuar amb aquest projecte del restaurant Les Cols que va iniciar la mare i que avui ens hem sumat les meves germanes i jo, crec que al final la manera com de cuidar-ho tot ha fet ja que tothom crec que se senti com molt part del projecte, llavors ara mateix no m'imagino a un altre lloc ni a un altre restaurant que no sigui Les Cols a la Garrotxa.
Anirem acabant, però abans tinc aquí una targeteta amb un petit test de preguntes ràpides per acabar-te de conèixer una miqueta millor, que res, que em pots respondre ràpidament amb una o dues paraules. Ja me n'has dit alguns, però, per exemple, si et demanés un ingredient, quin em diries? El fajol. Un plat, un menjar. Escudella. Que aquest, per exemple, l'oferiu o l'heu arribat a oferir? El mengem per Nadal, l'equip del restaurant. I ja està, però no per servir. No. Un restaurant que no sigui les Cols? El celler de Can Roca, avui tirarem cap a casa, cap al territori. Gimnàs o dieta? Gimnàs. Abans m'has dit que procuraves fer-ne. Fer esport, dieta... sí. Crec que dieta soc més de... Intento tenir bons hàbits. I ja no et cal, segurament. Alimentaris i d'esport, però sí. Un color? El vermell. Home, avui el vermell. Una cançó? Sort de tu, Doques Grasses. Un grup de música? És que ara no vull repetir. Un grup de música... Doques Grasses. També. Un llibre? Ets molt de llegir o no? M'agrada, sí. Allò que tinguis a la tauleta de nit o... No, et diré l'elogi de la sombra, que és d'un japonès. Una emoticona que utilitzis? El cor vermell. Un lloc que t'inspiri? L'hort de Bianya. Mar o muntanya? Muntanya. Que no vol dir que detestis el mar? No, m'encanta el mar i crec que ho cura tot, però et diré muntanya. Un hobby? Fer esport. Una fòbia? Crec que no en tinc cap. Aviam, la teva? Potser et diria que qualsevol cosa que s'arrossegués per terra... Sí? No... Sí. Fòbia? Rèptils, insectes... Sí, crec que no. Segur que en tinc, però... Però això no et fa por? No. És a dir, no... Por no, no. Una virtut? Meva? I no me la facis de ti a mi, perquè el test és per tu. Meva? Sí. O si no, que destaquin... Positivisme. De tu, positivisme. I un defecte? Molts, autoexigència, potser. Un esportista? De qualsevol disciplina. Aitana Bonmatí. Un referent a la vida? La mare. Una meta per aconseguir? 3 estrelles Michelin. I un valor de vida? L'honestedat. Perfecte, doncs ja has superat el test i tota l'entrevista, que no volem acabar sense fer-te un petit detall. Carai! Que és, Martina, per tu, una samarreta de la primera equipació del Girona d'aquesta temporada, amb l'orgull gironí aquí al pit, i sí, hem posat bé, el nom del restaurant, les Cols al darrere. Moltes gràcies. Perquè ho posis allà on vulguis. Potser el restaurant no hi encaixa, però bé, en tot cas que t'enduguis un bon record després d'aquesta conversa. Gràcies a tu i esperem que tots aquests objectius que tens també s'acabin complint. Gràcies. Moltes gràcies. Visca el Girona.